viure i veure urbans. Explica'ns això, Ferran, perquè el resultat és espectacular d'alguna cosa que molts no havien vist mai. Sí, segurament molts desconeixem aquest tipus de ball. Per fer-nos una idea, urbans era bé de ser una dansa urbana, no? Amb el nom ja ho indica, la dansa urbana, que és el que ha evolucionat del propi hip-hop, no? Diguéssim que el ball és el hip-hop, a partir d'aquí hi ha diferents evolucions que fan diferents escoles i d'aquí surt la dansa urbana. Primer campionat de dansa urbana a Badalona es fa al Palau Olímpic, amb un gran escenari. El dissabte va haver-hi uns workshops amb el jurat, que era internacional, que va fer una sèrie de masterclass, a més gratuïtes, només havies de portar algun aliment pel banc d'aliments i així podies participar en aquestes workshops. I el diumenge va vindre el dia gros d'aquest concurs, un campionat que va guanyar el grup Blackout Crew. Angels va ser el segon classificat i un de Badalona, Le Tribut, que és de l'escola Tribu Urbana Center de Badalona, que va ser el tercer classificat i diguem que podem alardejar una mica de tindre aquí a Badalona un grup de dansa urbana de força nivell. Increïble, la veritat que no ens ho creiem. Ha sigut un esforç molt gran, moltes hores, molt sacrifici, deixar molts aniversaris, de tot, la veritat. I aquesta recompensa és una mica tot, no sé, sentir-nos que val la pena, val la pena. Para mí, creo que para ellas también, la sensación ha sido muy buena porque ha sido como una experiencia un poco diferente. Normalmente trabajamos o bailamos en lo que es un escenario en alto. La sensación aquí ha sido diferente, la luz, el calor de la gente bastante cerca. Creo que para mí, en teoría, y creo que para el grupo personalmente ha sido muy buena. Hemos cogido una coreografía mía, una de ella, hemos montado unas un poco juntas y nada. Y hemos hecho un minuto y medio de montaje y nada, y ya está. Lo hemos preparado en un par de semanas y ya está. Nosaltres el que hem fet és, clar, és una oportunitat per als nois que ballen aprofitar aquests grans professionals que demà tenim el jurat del campionat. Llavors hem ideat un sistema també per fer una acció solidària, i és que les persones que s'han inscrit en el campionat, que demà fan la competició, només aportant, només, però molt important, aliments, al banc d'aliments de Barcelona, poden disfrutar de realitzar aquesta masterclass avui aquí al Pavelló Olímpic de Badalona. I ara, abans de veure les imatges d'aquesta Urbans, ens acomiadem, però, Ferran, que ens hem descuidat abans de dir-ho. Felicitar el Club de Rem Badalona. Felicitar-los perquè van ser l'entitat badaloní de l'any en aquesta nit del badaloní de l'any, per tant, en el seu desè aniversari. I, a més, aquesta setmana que ve, Toni, ens portaran alguna sorpresa que no podem avançar, però tenim una sorpresa en aquest desè aniversari i amb motiu també d'aquesta entitat badaloní de l'any. Molt bé, i ara deixem imatges de l'Urbans. Va, anem a veure una mica què va passar, no? Vinga, doncs bona nit, Ferran. Birth to a baby.